Benvinguts a la classe inversa de llengua catalana per ESO i per batxillerat. Avui farem ortografia, nivell bàsic, segona part. Avui treballarem la O àtona. Ja sabeu que en posició àtona les Os i les Us sonen U. Per saber diferenciar-les en els dos casos, en qualsevol frase donada farem el mateix que vam fer amb la vocal neutra. Primer, subratllarem les vocals tòniques. Evidentment, si tenim Os o Us tòniques, o bé sonaran oberta o tancada en el cas de les Os, o bé sonaran Us en el cas de la U. En aquest cas tenim una A, so A, una E oberta, una I, una altra A, i en aquest cas el so de la O oberta, que ja sabem que es representa amb aquesta O a mig tancar. Bé, la resta de les Os que apareguin en la frase seran sempre Os àtones, per tant, sonaran U. L'oficial, atmosfèric, oferia uns resultats òptims. Com veiem, tenim una O àtona que sona U, una altra O àtona que sona U, una altra O àtona que sona U i Us àtones que evidentment sonen Us. La resta de les vocals d'aquesta frase són Is o bé neutres. Ja tenim la frase analitzada pel que fa al tema vocàlic. Bé, anem a les regles d'ortografia de la O àtona. Si tenim noms i adjectius i els trobem al final de paraula, ens podem trobar la lletra O o la lletra U. No hi ha cap regla per diferenciar-les, senzillament saber-ho. El que sí podem recordar és que si la paraula acaba amb un difton, normalment és una U. Carro amb O, individu amb U, i si és un difton, riu, pou, neu, solen ser Us. Si fem plurals d'aquestes paraules, evidentment el plural serà amb OS i amb US. Carro, carros, individu, individus. En el cas dels plurals acabats amb OS, hem de remarcar una cosa. Si el singular acaba amb dues combinacions consonàntiques, SC, ST, XT o B i G, tenen dos tipus de plural. Es pot afegir la S sola o es pot afegir OS, i tots dos són igual de correctes. Evidentment, afegir la S sola és més fàcil en l'escriptura i a l'hora de parlar afegirem OS. Es pot dir frescs o frescos, tests o testos, texts o textos, raigs o rajos. Fixeu-vos en el canvi també ortogràfic de la J en relació a la G. Pel que fa als verbs, la primera persona singular del present indicatiu acaba amb O. Corro i porto. I la segona persona del plural, de qualsevol temps, acaba amb U. Correu, portareu, etc. Situem-nos ja dins del lexema. Dins del lexema farem el mateix que fèiem amb la vocal neutra. Si és un nom o un adjectiu, buscarem el mot primitiu on aquella vocal, aquella O que tenim un dubte o aquella U que tenim un dubte, passa a ser tònica. Per exemple, he d'escriure pontet, que és un pont petit. La paraula primitiva és pont, que sona una O clarament, per tant puntet amb O. En canvi, puntet, quan vingui de punt, un petit O, escriurem amb U. Aquesta regla té una excepció, que són els pseudoderivats. Els pseudoderivats són paraules que s'han derivat a posteriori de l'evolució normal del català. Per exemple, si la paraula llatina del català va derivar amb la paraula boca, els seus derivats normals aniran amb O. Bocassa, bocamoll, etc. Però, sobretot en els aspectes de ciència i tecnologia, quan s'han necessitat paraules noves per anomenar invents nous i descobriments nous, se sol anar directament al llatí i llavors aquella paraula agafa la lletra originària del llatí. Això fa que ens trobem pseudoderivats amb U de mots primitius que van amb O. Aquí n'hem posat alguns exemples, però n'hi ha més. Boca, vocal, cloure, exclusiu, corba, curvatura, doble, duplicar, jove, juvenil, món, mundial, sorgir, insurgent, títol, titular. Pel que fa als verbs,
Agafarem la tercera persona singular del present indicatiu, com fèiem també amb la neutra. He d'escriure tocaria, no sé si va amb o amb u, busco la tercera singular, és ell toca, sona un o clarament, per tant o, mocaré, de monca, etc. Hi ha excepcions, dues concretament. Els verbs cosir, collir, escopir, sortir i tossir fan una U quan l'arrel és tònica i fan una O quan l'arrel és àtona. Cuso, com que és tònica amb U, cosiré, com que és àtona amb O. Surto, com que és tònica amb U, sortissis, com que és àtona amb O. També els verbs poder i voler tenen vocal O àtona o vocal U àtona en funció del temps verbal. Si estem amb el present de subjuntiu i l'imperatiu, posarem una U àtona. A la resta de temps verbals posarem una O àtona. Així surt podia amb O i pugui amb U, o volia amb O i vulgueu amb U. Per últim, els casos especials pel que fa a l'àtona són les terminacions en us, que serveixen tant pel singular com pel plural, amb un grupet de paraules, per exemple, un globus, 4 globus, s'escriu exactament igual amb US, un focus, 6 focus, tipus, cactus, i alguna paraula que té en singular la terminació OS com caos. Per últim, atenció als barbarismes en català, que a vegades per contaminació del castellà diem un bombero, diem barato i casco, i gesto, índio, raro, retrato i regalo. Tot això és incorrecte, Ja veieu, bomber, barat, casc, gest, indi, rar, retrat i regal. Pronunciem bé la nostra llengua. Per últim, pel que fa a les Os, recordem que també el fet que s'assembli el català al castellà pel que fa a la distribució de Os i Us és bastant corrent, però hi ha alguns casos en què no passa això. En català s'escriuen amb O i en castellà amb U, o a l'inrevés. Aquí us hem posat alguns dels casos, però n'hi ha bastants més. Avorrir-se amb O, avorrir-se amb U, butxaca amb U i bolsillo amb O. Cartolina amb O, cartolina amb U, cobrir, cobrir, complir, complir, esdrúixola, esdrújula, joventut, joventut, muntar, montat, ploma, pluma, podrir, podrir, rètol, ròtulo, supèrbia, supèrbia, sufocar, sufocar, suportar, suportar, sofrir, sofrir, sorgir, sorgir, surgir, títol, título, triomf, triomfo, vidu, viudo.